tant he conversat i la vaig trobar que seia a un lloc que arrecerat a la vora de ses cases van de por el seu tancat. Què diuen? Vull que vinguis fora. Sí. Per estar rodó. Sí. M'agradaria que t'ho puc. Sí. De que tots els guitars i flautistes. Sí. Dels barris rodonats. Sí. Tampoc no té tot això. Que fa anys que vaig escriure cartes a les diàries per fer de bàsquet. I ara va fer. Tot el que apareix aquí, que el veu bé sol, ha de dir massa gent, ha de bé sol. Si jo hi ha moltes que no, hi ha moltes que no. Ja fa 10 anys que no he estat aquí. I això, ho vull dir, no ho vull dir. Te recento un poc. Clar. Vull estar en fora de que tinguin.